Espera un momento. Espera. Chan, chan, chan. Los Ángeles, downtown. Y en el downtown, la primera parada obligatoria es el Walt Disney Concert Hall, la seu de la Filarmònica de Los Ángeles, en Dudamel, que està per totes parts. De fet, ara no se veu. Ah, allí està. Míralo. No se veu. Ara sí. È appiccicato, ma attaccato. I al costat del Walt Disney Concert Hall està The Broad, que és un museu molt bonico, molt asseat. Ni a un plano en La La Land, un primer plano de este tipo de señales que a mí me torna loco. I enmig de tots estos edificis tenim el mercat central de Los Ángeles, puesto per a menjar, comprar i fer moltes coses. Això és l'Ajuntament de Los Ángeles. I en este lloc, en la placita, és on se va fundar la ciutat de Los Ángeles farà uns més de 200 anys i se respira un ambient latino espectacular. Estic dient molt espectacular, la veritat, però jo què sé. I al costat de la zona més latina de Los Ángeles, paret en paret, quasi, tenim Chinatown. I així, en l'avinguda Broadway de Los Ángeles tenim un lloc curiós. Abans era un teatre i ara té tota la pinta de que és un Urban Outfitters. Anem a por ell. El Rialto és el cine on Sebastián queda amb Mia per a veure Rebelde sin causa i a dia d'avui és una tenda de Urban Outfitters. El que passa és que és super xula perquè manté la estructura del teatre i així estaria la pantalla de cine. Que per cert, així en el Passeig de la Fama, enfront del Pantage Theatre, encontrem la estrella de Lin-Manuel Miranda. M'estic donant compte que igual estic fent alguns spoilers si no heu vist la peli de La La Land, però bueno, tindríeu que haver-la vist ja. Si no l'heu vist, pues no passa res. Salteu-vos aquestes parts de vídeo i punto.
perquè així al costat del Passeig de la Fama tenim el lloc exacte on Mia, després de la festa de la piscina, se'n va cap a casa i escolta una música de piano i entra en un bar. El bar en el que entra, en realitat no és un bar, evidentment, però està just així. Este és el mural Tu eres la estrella, You are the star, i per així passa Mia caminant. Està escoltant una música de piano, ella està trista perquè se té que anar a peu a casa, passa just per estos personatges d'ací i entra en el Lipton's, que és este bar d'ací, però això en realitat no és un bar. Espero que no me tiren d'ací. I ara creuarem a l'altre costat del carrer per a veure-ho millor. Ahí vindria caminant i arribaria així, que seria el Lipton's, escoltaria la musiqueta i se n'entraria dins. I ara, atenció, no us ho perdeu, perquè el que anem a fer és bastant curiós, per lo menos. S'anem a pujar en un autobuset i anem a visitar, en teoria, cases de famosos, que tu diràs, això què? Això pa què? Pues, així no són les coses, i això és el que hem de fer, i ho anem a fer. Hear my voice, raise your hand. What? I like this guy right here. Okay. Yeah. This is where they had the party, and the horse. Now, get that picture. 1, 2. Okay, that's almost all. Hey, good, great choice. C. Hammer. He did his video. Can't touch it.